Avui us prepararem un plat ben senzill, però molt d'aquí de la comarca, utilitzant molts productes de la nostra terra, del Vallès Oriental. Avui farem un timbal de boniato, botifarra tarragada, rossinyols i ou ecològic de la Granja La Roca. Per començar, embolicarem un parell de boniatos en paper d'alumini i ho posarem al foc. Mentrestant, amb l'altre boniato el pelarem, mirarem de tallar-ho ben primet per fer-ne unes xips. Tallarem ben prim aquest boniato i el posarem amb aigua freda perquè ens deixi anar una estona a l'almidó. Un cop han passat un quart d'hora, 20 minuts, escorreguem bé les làmines de boniato sobre paper absorbent a fi de treure-li l'aigua abans de fregir-lo. Anirem fregint molt a poc. A uns 140 graus, aproximadament. Després de 8-10 minuts de cremar el boniato, per un costat li donarem la volta i farem el mateix procediment per l'altra banda. Un cop hem tret el boniato de la fregidora, el que farem és afegir-li un punt de sal, abans no es refredi. Un cop tenim el boniato, el posarem al forn a uns 180 graus durant uns 10 minuts. Amb la botifarra tarragada, el primer que farem serà retirar-li la pell. Un cop treta, el que farem és tallar a uns jauets aproximadament d'1 centímetre. Tallarem l'all brunoise ben petita. Amb el julivert farem el mateix. El tallarem ben finet per després afegir-li el rossiny. Tenim la botifarra tallada d'aus, la saltem una miqueta amb una paella. Un cop tenim la botifarra que comença a marcar-se, li afegirem la ceba i barregem. Saltegem una miqueta els rossinyols, movem una miqueta, afegim un punt de sal, li afegirem el boniato i amb l'ajuda d'una forquilla ho barregem tot una mica. Fregirem l'ou amb abundant oli i un puntet de sal. Un cop finalitzades totes les preparacions, ens disposarem a presentar el plat. Amb l'ajut d'un motllo quadrat, disposarem per capes, primer el boniato, fent-hi una capa ben fina. Seguirem amb una altra capa de botifarra tarragada i una altra de boniato. Un cop tenim el motllo ben ple, amb molt de cuidado el retirarem
i disposarem en una cantonada a l'ou ferrat, disposarem pels costats els rossinyols una miqueta d'aquest fond de carn i posarem les chips buscant així un contrast de textures i donant-li una mica més de volum a aquest plat i l'acabarem en aquest cas amb uns brots de rúcula per donar-li un toc fresc. I aquí tenim el nostre plat. Que vagi de gust. Bon profit, salut i gastronomia.